Bon dia a tots i a totes i als mitjans de comunicació. Gràcies per estar ací i fer ressò de l'activitat que anem a presentar per tal de celebrar el 9 d'octubre, entre altres activitats que hem preparat. Abans de començar, m'agradaria donar la benvinguda i les gràcies a Vicent Esteve, vicepresident de l'Espenta, del Club L'Espenta, com no als meus companys, a la regidora de Cultura, Teresa Tur, al regidor de Museus i Promoció Lingüística, Teo, i al regidor d'Esports, Joan Mascarell, que són les persones encarregades de portar l'agenda que la setmana que ve podrem celebrar. Un any més, l'Ajuntament ha fet una programació completa de la programació per tal de celebrar el Dia dels Valencians, amb la col·laboració de diverses associacions obertes, activitats obertes a tota la ciutadania que es vulgui acompanyar i, com no, en el tema esportiu, segurament que serà una de les proves també que aglutinarà a molta gent dels pobles del voltant. Farem activitats culturals, esportives i cíviques i també la tradicional campanya de la mocadora de l'associació d'EACO, que sempre forma part de l'activitat del nostre 9 d'octubre. Com bé dic, la programació que s'ha fet és al Museu Etnològic per una exposició, la Festa Estellers, a la recitació de diversos versos d'Estellers, el Gran Fons a la Ciutat d'Oliva, i, com no, l'acte el dia 9 d'octubre, acte institucional en la processó cívica i la lectura del manifest i també la banda de música, també ens acompanyarà la banda de música d'Amo i, com no, l'himne cantat com l'any passat, que va agradar molt, i enguany hem volgut tornar a que siga l'himne nostre cantat. Per la meva part, ara donaré pas als regidors delegats que ens explicaran més detalladament cada acte en què consisteix. El primer regidor en parlar, Teo. Bon dia a totes, i a tots. Vull comentar que hi ha dos actes. Des de la Delegació de Museus tenim la inauguració el dia 7 de vesprada i fins al 12 d'octubre de l'exposició Oficis en perill d'extinció, sobre oficis tradicionals i en extinció. La mostra comptarà amb l'exposició de l'espardenya més gran del món, com una curiositat. En aquesta exposició es mostraran a tots els públics uns panells d'uns 15 oficis artesans que es faran recordar antics oficis, a més d'intentar ensenyar als més menuts la forma de treballar i viure dels nostres majors. Dins de l'exposició, a més dels panells explicatius dels diferents oficis i de l'espardenya que us acabo de comentar, més gran gegant del món, tindrem una exposició de ferramentes antigues del camp i de la llar. Això seria al Museu Etnològic. Per un altre costat, enguany celebrarem la 13a Festa Estellers, en la qual la Delegació de Promoció Lingüística, a través de l'agència Aviva de Promoció del Valencià, fa un homenatge, com tots aquests anys, al gran renovador de la poesia contemporània en valencià, que serà el dimecres, dia 8 d'octubre, a les 9 al carrer Palau. La Festa Estellers comptarà enguany novament amb la col·laboració de l'Associació Veïnal Cultural del Palau. Inclourà la tradicional recitació de versos del poeta de Burjassot i un sopar de cabasset i música en directe. L'actuació enguany anirà a càrrec del grup Anima, un grup de música folk d'arrel a 2 veus amb guitarra, llaüt i percussió tradicionals. Estarà format per Anna Roy, Francesc Sanchis i Salau Zara. I per a tot aquell que vulgui participar del recital de poesia pot incloure's en la pàgina, en el correu de olivaaviva@gmail.com. I bé, per la meva part, convidar a tot el món que vulgui participar d'aquests actes i visitar-nos. Dóna passa a Teresa. Bon dia a tots. Sí, no? Sí. Bon dia a tots i totes. Com ja és tradicional, i ja ha dit la senyora alcaldessa, un any més celebrem el nostre dia, el Dia de Tots els Valencians,
amb la processó cívica. La concentració serà a les 12 menys quart davant de la Biblioteca de l'Envic. No sé si sent. Des d'ahir a les 12 començarà la processó, continuarem fins pel passeig Gregori Mayans, fins a la plaça Jaume I, on farem la lectura, com sempre, d'uns extractes del llibre dels Feits i es farà l'ofrena floral. Allí tindrem l'actuació, com sempre, de Raval i Vila i la colla Sarabanda i acabarem, com bé ha dit la senyora alcaldessa, amb l'actuació de l'Amo, cantant Jaume Costa, igual que l'any passat, el nostre himne. A part tenim també la mocadora de tots els anys d'ACO. És una manera més de reivindicar el nostre dia, el Dia dels Valencians, de mantenir aquesta tradició i celebrar Sant Dionís. Aquests massapans, aquests dolços de les fruitetes tan típiques nostres. Les pastisseries que participen són Blat i Sucre i la pastisseria Sant Vicent. La promoció va des del 29 de setembre fins al 8 d'octubre. El dia mateix, 8 d'octubre, es farà el sorteig de 10 mocadorades a replegar o en Blat i Sucre o en Sant Vicent. Entonces, convidar a tots a que celebren el nostre dia tant pel matí com comprant en les nostres pastisseries aquests dolços tan típics valencians i reivindicar la nostra identitat, la nostra cultura i les nostres tradicions. Bé, bon dia. Després de menjar la mocadora, ara anem a fer un poc d'esport i bé, el dia 9 d'octubre tornem a tindre una vegada més el Gran Fons Ciutat d'Oliva, esta vegada en la 13a edició, i és una cursa molt arrelada al circuit de Caixa Popular de Safor Valldigna, i ja no molt arrelada perquè formem part d'ell, sinó perquè tinc així al meu costat el president del circuit, que és vicepresident al mateix temps del Club Espenta, i la veritat que no res més que Vicent que expliqui un poc com va ser la cursa, si hi ha algun canvi respecte als anteriors, com serà l'entrega de trofeus, el tema de les curses infantils, i simplement jo voldria donar-los les gràcies al Club Espenta una vegada més per tota la tasca que fa a nivell esportiu en la Ciutat d'Oliva i per tota l'ajuda que ens presta durant tot l'any. I res, dono pas a Vicent Esteve, vicepresident del Club Espenta i president del circuit Caixa Popular Safor Valldigna. Bon dia a tots. Com sabreu, conforme ha dit el regidor d'Esports, el dia 9 fem la 13a edició del Gran Fons d'Oliva i la 8a del circuit de carrers populars, la Safor Valldigna. Este any esperem que n'hi hagi un poc més de corredors que l'any passat. L'any passat quasi vam arribar a 900 corredors i enguany a veure si podem tirar-li un poquet més, perquè en el circuit enguany ja en som 1.300 inscrits en el circuit. Com sabreu, gràcies a l'Ajuntament i als serveis esportius i al voluntariat que tenim nosaltres del club, podem fer aquest event, perquè si no podríem també. Si no fos la col·laboració de l'Ajuntament i de tindre gent que ens apoyen en aquest projecte, no podríem. El Gran Fons vam començar en el 2007, vam tindre un parell de parons, després ja, fins que vam eixir de diversos llocs de l'eixida, i fins que al final vam consolidar el 9 d'octubre, eixint de la plaça de l'Ajuntament, sense tocar carretera per res, casc antic i terme d'Oliva. I és una de les carreres del circuit més esperades que n'hi ha dins de la gent, perquè s'agrada molt. És una de les més llargues que n'hi ha, o la més llarga, són 12 quilòmetres 200. Però no és tan pesat com tot això, n'hi ha alguna pujadeta, però no és... N'hi ha algunes que té més pujades. Doncs total, que a part d'això també tenim, fa 3 anys que tenim carreres infantils, que ho fa el Corriol, el Club Corriol. Nosaltres el que li donem són tots els mitjos i ells porten els xiquets i ho fan entretet. Trofeus, doncs tenim 54 trofeus, són 18 categories i cada categoria són 3 trofeus. A part tenim també 6 trofeus locals.
farem una bolseta a cada corredor en el que hem pogut aconseguir, perquè normalment quan t'acaben una carrera volen que es dones la bolseta, volen que es dones l'aigua, la beguda, alguna de menjar, i més o menys ja ho tenen tot preparat, la veritat. I torno a dir, espero que enguany arribem a 900 corredors i que estigui el poble ple de gent, i es bareig i coses d'aixes. I la veritat, estem en ganes ja de començar ja. Gràcies, Vicent. Crec que és una programació que s'ha preparat amb molt de cuidado, amb molta esmera, sobretot perquè és una programació que inclou activitats culturals, esportives i cíviques per a celebrar el nostre 9 d'octubre. Per la part de l'Ajuntament, convidar a tota la ciutadania a la professó cívica, que serà el dia 9 a les 12 menys quart. Serà l'acte més institucional. La professó eixirà del passeig Gregori Mayans, que està enfront de la Biblioteca Lembic, fins a la plaça Jaume I, on, conforme bé ha dit la regidora, hi haurà una lectura d'alguns extractes del llibre de fets i realitzarà una ofrena floral. Convidem a tota la ciutadania perquè els actes del 9 d'octubre és el dia de tots els valencians i valencianes, és una data assenyalada per tal de celebrar amb orgull i germanor tot el que compartim, les nostres tradicions, costums i la nostra història. Per tant, des d'ací, convidar a tota la ciutadania a participar d'aquests actes que hem preparat des de l'Ajuntament i agrair als meus companys i al Club Espenta i a tota la gent que fa possible que aquests actes tinguin l'èxit que una vegada celebrem al carrer, entre tots col·laborem per a que siguin un èxit. Amb la qual cosa queda disfrutar d'aquesta fantàstica agenda que avui presentem des de l'Ajuntament. Gràcies a tots i si n'hi ha algun dubte estem oberts a qualsevol pregunta. Gràcies.